Hola, som els mamans de l'Escola Sagrada Família i venim a presentar-vos el nostre nanorobot CDP. Els creadors són l'Adrià, el Martí, el Noel, l'Alessia i jo, la Mar. El nostre nanorobot ajuda a combatre el càncer de pulmó, evitant que la quimioteràpia d'ara no afecti altres cèl·lules. L'hem triat perquè hi ha moltes persones que moren per això i la quimioteràpia té molts efectes secundaris. S'injecta al braç i d'allà passa el torrent sanguini. Arriba al tumor i amb unes nanopartícules d'or fa que quan el doctor crema amb un làser el tumor no afecti altres cèl·lules. Si quedés alguna part del nanorobot aniria a la sang, que ja que és de ferro ajudaria al cos. El nostre nanorobot és una esfera recoberta de ferro perquè sigui més resistent. Per dintre té nanopartícules d'or recobertes de molècules que reconeixen el tumor.